Señor Xavier Melgarejo, ¿qué tal? ¿Cómo anem? Bona nit y bona hora, gracias por venir. El doctor Melgarejo es filósofo, es pedagogo, es especialista en sistemas educativos, muy especialmente el finlandés, que es aquel que ha cridat siempre a todos los consellers de enseñamiento de la Generalitat, que después cuando han vingut, no sé si no ho han pogut o no ho han sabut aplicar. Pero en qualsevol cas, deixo aquest fet como una anécdota. Avui s'ha aprovat, com vostè sap, la Llei Verd. Vostè com a especialista va ser convocat al Congrés, però em sembla, per analitzar per algunes de les parts doncs, el que s'estava debatent, em sembla que amb poc èxit, no? Bueno, crec que el que vaig dir no m'ha fet gens de cas, no? De totes maneres, ja era esperable. Jo tinc la sensació que, clar, jo no havia estat mai en el Congrés com altres persones, però la gent té les posicions molt estructurades, no? I la gent vol sentir el que vol sentir, i el que no li interessa, doncs no s'escolta. Gregorio Luri deia ahir en aquest programa que un dels problemes que té Espanya a l'hora de fer lleis tan importants com una llei d'ensenyament és que les parts no dialoguen. És com si estiguéssim sempre amb la suma de monòlegs, no? Té aquesta sensació vostè? Doncs sí, en altres països, com per exemple a Finlàndia, per fer una llei com aquesta, perquè es facin vostès una idea, abans tota la comunitat educativa, mestres, professors, polítics, tothom, van estar almenys 5 o 6 anys debatint, parlant, dialogant. I al final el Parlament, per dues terceres parts, perquè les lleis d'educació en aquests països s'han d'aprovar per dues terceres parts, perquè és una política de nació, no? És vital, és una cosa estratègica, doncs clar, això llavors dura i dura i a més funciona. Però clar, aquí no es parla, aquí no es debat, aquí les coses es parlen parcialment. Així és impossible sortir del problema que tenim. Li pregunto a l'expert, la llei Verd que avui s'ha aprovat en primera instància, ara va al Senat, si allà hi ha alguna modificació tornarà al Congrés, però vaja, el Partit Popular ha aplicat la seva majoria absoluta, la llei Verd que avui ha tingut aquesta primera llum verda al Congrés de Diputats és tècnicament tan dolenta com diuen? A veure, tècnicament, primer, la llei té coses positives i coses... La majoria, crec jo, més aviat no en va ser positives sinó negatives. Però hi ha diverses coses que la gent a vegades no sent i crec que és interessant, o almenys clarificar-ho. Primer, Espanya té un problema gravíssim d'educació. Tenim un problema, tots els indicadors, vostès van veient, fa uns dies sortia allò dels adults, no? Escolti, tenim problemes. Hem de fer alguna cosa. La meitat de la població espanyola té un nivell d'estudis baix. És a dir, hi ha com tres nivells d'estudis, no?, que mesura l'OCDE. Estudis de nivell baix vol dir que no tenen el graduat escolar, per dir-ho d'una manera. Hi ha un 22% que té un nivell de grau mitjà, que seria o bé una FP acabada d'algun tipus o un batxillerat. I després tenim un 28%, més o menys, de nivell alt, que seria universitari o de grau superior. Amb això ens assemblem molt a la mitjana europea, amb el nivell gran. Però Espanya està fora de control amb tot el nivell baix. O sigui, tenim la meitat de la població que està en un nivell baixíssim. I a Catalunya també. Aleshores, què passa? Que a més de tenir això, tenim que un 30% i escaig de la població no acaben els estudis ara, no dels adults, ara. Abandonen els estudis. I què passa amb tota aquesta gent? Clar, doncs tenen un fracàs laboral, personal, i pel país és una catàstrofe. I acaba sent un fracàs social. Acaba sent un fracàs social. Els finlandesos tenen estudiat que una persona que perden del sistema educatiu, és a dir, un fracàs d'aquests que no poden acabar graduant-se d'alguna forma, a l'Estat li costa 1 milió d'euros al final. És a dir, perd de riquesa nacional aquesta quantitat. Imagini's. Què estem perdent nosaltres? Què estem perdent nosaltres solament a nivell econòmic, però a més a nivell personal, perquè la gent té una vida que després no pot desenvolupar. Per tant, aquí el que reconeix la llei en aquest sentit jo crec que està bé, és dir, tenim problemes. O sigui, tal com estem no podem seguir, hem de fer alguna cosa. Molt bé, però que sigui positiu que reconegui que tenim problemes es perd perquè no vol dir necessàriament que la diagnosi dels problemes i el que és pitjor, la solució dels problemes siguin els adequats. Exactament. Si vostè, primer, el diagnòstic té que clarificar-se molt bé, a la llei fa una cosa molt hàbil, que és molt hàbil políticament, que és dir, home, tenim mala qualitat, busca una sèrie d'indicadors,
miren, el problema més greu d'Espanya és la quantitat de gent que està, que acaba fora del sistema. La qualitat, tenim una qualitat mediocre, és veritat, però si vostè es compara amb països com Noruega o Dinamarca, tenim uns resultats molt semblants. Per tant, són mediocres, però tampoc m'explico tant. El problema és aquesta gran enorme massa de gent que al final acaba abandonant el sistema i que no pot després desenvolupar-se i que és una catàstrofe pel país. Però això a la llei Wert ho queda tapat. És a dir, el que es parla més és de la qualitat. El que interessa més a la llei és desenvolupar un model no d'equitat i de qualitat a la vegada, sinó solament de qualitat. És el que deia vostè, quines alternatives tenim davant del problema? Clar, si el primer diuen, sí, hi ha un problema, d'acord, molt bé, però el problema és solament de qualitat. No, senyors, això no és veritat. Jo crec que no és correcte. Aleshores, anem a enfocar un model de qualitat, ells diuen, anem a buscar aquest model de qualitat, és un model que es basa en la llibertat en teoria, no? En teoria. I la qualitat deixa de banda l'equitat, els importa molt poc doncs, les persones als nivells socioeconòmics i totes les dificultats que hi puguin haver-hi, perquè implicarà d'alguna manera en aquest model que la qualitat bàsicament serà el prioritari i si vostè té recursos bé i si no els té, espavilis. Al final li diuen que tindrà llibertat per muntar la seva escola, per organitzar-se, però al final resulta que qui decideix el currículum és el govern bàsicament central. I a més, doncs ens retallen competències aquí. I a més, fan avaluacions que controlaran ells. Podien haver-ho fet independent o haver-ho fet a través de les comunitats autònomes. No, és el govern central. Per tant, des d'un punt de vista, des d'un punt de vista de continguts, de canvis curriculars, realment suposa una marxa enrere? A veure, més que una marxa enrere, és que tota Europa, bueno, tota l'Europa que la OCDE diu que funcionarà a nivell escolar, es dirigeix cap a uns altres models. I nosaltres... O sigui, estem aplicant Spain is different. Estem, sí. Ens anem cap a un model que la OCDE diu que no serà el que funcionarà en el segle XXI, no jo, sinó la OCDE. La OCDE diu que els models que funcionaran són dos models, dels molts que hi ha. No és un model de qualitat exclusivament, sinó és un model, per un cantó, de comunitat d'aprenentatge i un altre model de l'escola com un cos social comunitari. Això, dintre de la LEC, hi havia elements que anaven en aquesta direcció, però amb la nova llei això quedarà bloquejat. Hi haurà parts de la LEC que seran absolutament inviables. O sigui, en què creu vostè, com a diagnosi avançada, que podrem lamentar si és que realment s'acaba aplicant i s'acaba aplicant durant un temps perquè el PP continua governant durant anys i, per tant, no es podrà tocar? I ara no entro en el que ha dit avui la consellera, que no té cap pressa, diu, aplicar-la a Catalunya. Però en qualsevol cas, imaginem per un moment que la llei s'aplica. Imaginem que la llei dura uns quants anys, la vigència d'aquesta llei. En què notaríem d'aquí 5, 6, 7 anys, a partir dels alumnes amb els quals comenci la llei, aquesta marxa enrere? Bé, més, ja li dic, més que marxa enrere és que serà en una altra direcció. Bé, d'acord. El que notarem, jo crec... Aquesta desviació. El que crec jo que pot passar és que es fraccionarà la societat molt més en dues bandes. És a dir, els alumnes sortiran un percentatge, sortirà molt millor que ara. Els que tinguin recursos, qualitats, el sistema, doncs probablement en aquest sistema, tiraran més. Però hi haurà una enorme massa que quedarà fora de tot això. Pensin que si tenim la meitat del país que està en un nivell socioeconòmic i sociocultural baix, aquesta gent no poden ajudar els seus fills en moltes coses. Tindrem greus dificultats a mig i llarg termini i es fraccionarà la societat molt més en dues velocitats. Una, anirà cap a la societat del coneixement a tota Castanya, que serà un grup minoritari, potser format per aquest 20 i pico, 28% que li deia jo que tenia nivell alt amb algun percentatge de nivell mitjà, però tota aquesta banda de nivell més baix que jo li comentava és que no podrà sortir. L'aplicació d'aquesta llei facilitaria que un alumne provinent d'aquest sector social extracte baix, si realment és intel·ligent, pugui sortir-se'n? Bueno, jo no tinc la boleta màgica, jo no sé el que pot passar, sap? També dependrà de com s'apliqui tot això, perquè ara vindrà els decrets d'aplicació de tot això. Però, clar, és més difícil. Quina política de... Mira, la llei no surt més que una vegada, la paraula equitat, una vegada. Quina política hi haurà d'equitat?
els finlandesos mateixos s'estranyen, per exemple, de que tots els nens no mengin a les escoles. No hi ha equitat a Espanya. No hi ha equitat ni en poder tenir el mínim perquè els nanos puguin tenir el mínim, els elements bàsics, m'explico, perquè puguin funcionar. És una llei classista. És una llei que pot provocar, evidentment, un trencament. Un trencament a dues velocitats que potser hi ha sectors doncs, polítics o econòmics que ja els interessa, m'explico. Possiblement això el que farà serà que hi haurà un sector que probablement serà molt més productiu, però serà una fracció, no serà el país sencer, es dividirà molt. I els que no tenen recursos, jo crec que serà molt més difícil poder funcionar. Les claus d'aquesta reforma, castellà llengua vehicular, revàlides d'àmbit estatal, itineraris de quart d'ESO tant per FP com per batxillerat, centralització de continguts i no es podrà repetir amb dues assignatures troncals suspeses. Mira, el castellà llengua vehicular, pues, bueno, ja tenim aquí l'enfrontament, evidentment, amb Catalunya, no? I amb altres comunitats, no? Però amb nosaltres especialment, no? Jo crec que això està clarament posat perquè nosaltres no puguem desenvolupar el nostre model i provocar una divisió dintre de Catalunya. Catalunya és una comunitat que, bàsicament, a les famílies els sembla bé el que estem fent. O sigui, jo he estat director 9 anys, poques vegades m'ha vingut algú dient, escolti, jo em sembla que no feu bé el tema del castellà, m'explico a l'escola. La gent s'està a gust amb aquest sistema, perquè acaben dominant bé, acaben dominant el català i el castellà, perquè l'ideal és tenir una sola comunitat. Clar, si el que volem és que d'alguna forma, o el que volen, és d'alguna forma que la seva comunitat amb la llengua, en aquest cas castellana, quedi fraccionada d'aquest conjunt, doncs això és el que pot passar, m'explico, amb això. Les revàlides d'àmbit estatal n'hi haurà una sisè, no? Però aquesta no tindrà tanta validesa a nivell de si passen o no passen, i una quart d'ESO que aquesta sí serà decisiva. Aquesta revàlida l'organitzarà el Ministeri, no les comunitats. I per tant, si vostè posa l'examen que permetrà als seus fills anar o bé a la batxillerat o bé a la formació professional, vostè està marcant què es farà abans de tot això. Perquè si jo et dic que jo et preguntaré el que a mi em sembli, és evident que vostè el que farà serà, ostres, què és el que vol aquest, no? Clar. Perquè si no, els nostres fills, allò que, allò que vostè vulgui preguntar, però, lògicament, doncs això és el que passarà. És a dir, que l'Estat a través d'això controlarà tot el procés, entre que es queden molt més percentatge de disseny curricular i sobretot l'avaluació i els processos d'avaluació, doncs a l'Estat, qui piloti l'Estat, si és el PP o qui sigui, doncs farà el que li doni la gana. I nosaltres doncs, veurem a veure què fem, no? Veurem a veure què fem. Aquest és un altre aspecte, jo crec que important. El Ministeri diu que hi ha països com Finlàndia que les fan. Sí, les fan, però no són igual com aquí totals, sinó parcials. Senyor Melgarejo, moltes gràcies per aquesta explicació que ha estat molt il·lustrativa. El senyor Xavier Melgarejo, filòsof i pedagog, que és especialista precisament en el sistema educatiu finès o finlandès, que és aquell que sempre tothom ens ha dit que és l'ideal, però que ningú és capaç d'aplicar, ni tan sols ara que el PP ha tingut aquesta gran oportunitat que ha aprovat avui i de la que en parlem en les notícies que ara comencen.